Veurem una exhibició entre el Quico i el José i mentrestant també els nanos de l'escola de tenis del Polo aprendran a practicar aquest esport amb cadira de rodes. Què és el que veus més difícil? La cadira de rodes. Sobretot la gran diferència és que, clar, tu estàs acostumat a poder moure les cames i picar amb la raqueta i d'aquesta manera, clar, quan estàs sentat a la cadira, no saps com moure la cadira i poder picar, saps? Aquesta coordinació és el que realment ho fa difícil. I aquí ve el punt definitiu, qui guanyi, guanya el primer torneig del Festival Inclús. Hem acordat abans de començar que em deixés guanyar, que estava tocat. Res. Aquí el crac me les estava posant faciletes perquè si m'apreta no tinc res a fer. La gent també molt respecte i tal, però al final quan van començar a caure papers i encenedors, monedes, doncs m'he vist obligar una miqueta a baixar i que el José guanyés. Us atreviu amb els nanos o no?